Molt bé, avui hem realitzat la tercera jornada participativa per elaborar, o més ben dit per concretar el programa marc de l'ESCUP. En aquestes jornades, com ja aneu sabent, hi participen diversos col·lectius de la ciutat del Camp de Tarragona, sempre de forma voluntària. Avui han participat membres de la Plataforma en Defensa del Territori del Camp, la PDF.camp, també hi ha participat membres de dos sindicats, el PACO, que és del sindicat COBES, Comissions de Base de Tarragona, i el Jordi Martí, que és membre d'un sindicat llibertari, i després també hi ha participat en Jordi Romeu, que és membre de l'organització independentista Endavant Osant, un col·lectiu més de l'esquerra independentista, i ha estat molt interessant, totes les propostes que s'han fet i les reflexions, intentarem d'alguna manera o altra resumir-ho, concretar-ho i incloure-ho dins del nostre programa marc, que són les nostres reivindicacions, i també hi ha hagut debat, que ha sigut molt interessant, i us emplacem a participar a les següents dues jornades que hi ha, perquè creiem que és un model molt interessant i que hem d'apostar per això.